Per a saber més sobre este reportatge, esta nit no se podeu perdre en nostres majors després de l'informatiu de les 8. Continuem parlant, ara anem a parlar d'esport. Avui tenim un poc de tot, eh? Hem tingut el balanç de la Creu Roja d'aquestes falles, les paelles, el concurs de paelles que té lloc el 59 concurs ja este any, de Sueca. Hem tingut també ara mateix de l'apicultura i hem parlat de l'escola d'agricultura, etc. I ara anem a parlar del rècord Guinness de pàdel. Se'n recorden que ja està gerent així, doncs com estan continuant, després aquesta unió que tenen amb l'ONG World Vision i el repte d'aigua. Jo no sé si serà el tirar-se aigua, els cubitos, la gel, no ho sé, però per això està així Pau Calatayud, preparador físic i jugador de CSM Rècord Guinness Pàdel. Què tal, com estem? Què tal, bon dia. Bon dia. Bueno, moltes preguntes tinc que fer-te. Primer que res, com van els entrenaments? Ja esteu preparats? La cosa va costant-se? Els entrenaments ja portem moltes setmanes i van millor, tenim bones sensacions i ens van apareixent dubtes i ens donem compte que la proposta que farem inicial és dura i... Que és molt fàcil. Rècord, 36 hores jugant a pàdel sense parar. Tenim que arribar a 30 i el rècord està en 24 i ja veurem. Estem bé, estem entrenant bé, tots els 4 integrants que estem... L'equip és més gran i els 4 que anem a jugar estem prou en forma. I entrenant, estem veient que no podem entrenar més de 3 voltes al dia, que ja és suficient. Volíem fer a voltes alguna més, però és impossible perquè tots treballem i anem traient temps d'on podem. I que fer esport està molt bé, però tampoc abuseu, eh? En aquest cas no podem dir que... No podem predicar en que no hem de fer-ne molt, perquè estem fent-ne molt, estem fent unes 4-5 hores. I jo els vaig portant a tots un poc per online, en l'ordinador els vaig fent les planificacions, i els vaig per WhatsApp, per... com estàs, com vas, cada un té un problema i està resultant interessant. Clar, és que ahir no sols seran les hores d'entrenament per aguantar aquestes 30 hores com a mínim, sinó serà l'alimentació que haureu de portar hores prèvies o dies prèvies o mesos previs, no sé. Sí, l'alimentació és fonamental també. Quan més arriba la data, més important, però sí que l'han tingut en compte perquè sobretot per a recuperació, per recuperar-se de l'entrenament que fas és molt... Ens va molt bé. Tenim un nutricionista, que és José, ja el vam comentar, José Graz, l'altra volta, i ens ho porta tot i té molta paciència perquè nosaltres estem enviant-li WhatsApps, tenim dubtes, això com ho fem, i ens va molt bé menjar bé, perdre pes, intentar tindre el mínim pes possible per estar 30 hores en peu. I ojo, però què dius del pes? Jo estic menjant ara més que mai, estic perdent, però menjo adequadament. Plàtan, pasta, pa, integral, clar. Ell insisteix molt, ell té moltes tècniques i el que més ens enfatitza és que sigui menjar real. M'agrada molt el concepte de real perquè a vegades busquem quantitats, calories, al final és menjar sa. Mengem sa, més o menys mengem el que volem, practiquem també el dijú pel matí, intentem no menjar fins a la 1 o les 2, això ens ajuda a perdre un poc de greix i jo tinc bones sensacions personalment en el seu treball i la resta també. Quin dia és el rècord? El 15 de juny. 15 de juny en Sueca, en el TCM Sueca, en principi serà aquesta data. Jo no vull ser aiguafesta, però ja estem acabant març. Estem més propet, estem propet i comença a fer calor i... I estem agobiant-vos. Estem agobiant-vos perquè ens han dit des de la normativa que abans, l'última volta que vam vindre, vam dir que els descansos eren d'una certa manera i ens han comunicat que sols podem descansar cada hora 5 minuts. Ja no podem ni descansar en 3 jocs, com en el tenis, quan canvies de part, descanses un minutet. Doncs ara no podem ni descansar ahir ni tampoc quan acabem el set. Quan s'acaba el set també descansàvem un minut i mig, doncs tampoc podem. Podem acumular... En les 30 hores, únicament 150 minuts. M'estic agobiant jo de sentir-te. Jo em vaig agobiar, però bueno, ara s'ha complicat més, també ens motiva perquè també, si ho aconseguim, serà més difícil que algú t'imposa més, però és complicat perquè damunt en estiu, en el calor que fa, la hidratació sol és beure cada hora, no podem beure fins que no s'acaba l'hora, en fi. Parlant d'aigua, què és el repte d'aigua? Exacte, la hidratació i el repte de l'aigua. El repte de l'aigua és un projecte que hem iniciat en una col·laboració amb World Vision, que és una ONG nacional que treballa en diversos països, en molts països, i en Espanya
pues, té la seva sede en Madrid i estarem, ens vam reunir amb ells i li vam donar aquest toc solidari que la veritat és que és el que més ens motiva i que consisteix en fer un event a part esportiu, fer-lo benèfic i que la gent que el segueix pugui tindre l'opció de fer una donació pues per a que el World Vision pugui fer un projecte d'aigua en Ghana, en el nord de Ghana, que consisteix en fer pous per a que els xiquets tinguin aigua. I la donació és un mínim de 4 euros i el màxim de lo que cadascú vulga i li permet en 4 euros únicament, l'estimació és que en 4 euros pots subministrar aigua a un xiquet o una xiqueta durant un any, sencer, soles en 4 euros. Wow. I la idea nostra és alcançar 4.000, 5.000 euros, que és per a fer un bon impacte a aquest projecte solidari. Me diuen per així, barata l'aigua. Com? Barata l'aigua. Sí, la veritat és que sí, 4 euros no ens costa res, en qualsevol tonteria ens ho gastem, i allí un xiquet té aigua neta. Ja no és que quan pensem en aigua per a beure, però és ja les malalties que produeix, tot. I tot, el dutxar-te, el tot. Jo moltes vegades ho penso quan, a lo millor, jo què sé, un edifici que siga molt alt, així no hi ha tants, però en Madrid n'hi ha més, i puges en ascensor, penso, que sort, no?, tindré llum, tindré ascensor, en aquests països, tampoc n'hi ha edificis tan alts, però bé, ja qui diu això diu una altra cosa, no tenen llum per a fer-se el dinar, o fer-se el sopar, fer-se el menjar, l'aigua, no?, com tu acabes de dir. Allà no és una qüestió sols de comoditat, sinó de supervivència, o sigui, allà molen 1.000 xiquets al dia. Entonces, pues bueno, totes aquestes xifres les sabem. El que fem nosaltres simplement és recordar-ho, intentar captar l'atenció i que la gent dediqui 4 euros, 10 euros, 20, 40... Pots entrar en la web, nosaltres la ficarem en l'Instagram i ho ficarem en diversos llocs i ja veus, en 4 euros ja estàs fent molta ajuda. Llavors, bueno, jo aprofito des d'ací que qualsevol que tinga un poc d'inquietud que participi. Entonces, ja això que era el rècord Guinness de pàdel, s'ha convertit no sols en un rècord Guinness, sinó també, bueno, en aconseguir el rècord Guinness, sinó també a benefici d'una ONG, o sigui, a favor de, o sigui, ho englobeu, no? Sí. I esteu fent un pack de dos en uno. Ho incluïm tot, intentem, doncs, bueno, promocionar el pàdel, fer l'acte solidari, divertir-nos, doncs que la gent conega l'esport, diversos objectius en un. Si ho aconseguim, i si no ho aconseguim, que jo tinc total confiança en que sí. Home, però sí, si no va, que nosaltres, mira, nosaltres donem sort. Sí, sempre ho dic, però sabeu que ens vegeu tots els dies, sabeu que és cert. Vingueu un xic, que era Mister Alacant, s'havia presentat moltíssimes vegades, sempre ho dic, que sí, soc una pesada, però estic orgullosa. I no aconseguia el títol de Mister Espanya l'últim any, 32 anys. Mister Espanya, és la mateixa. El boxejador campió de Sueca, que no me'n recordo ara com li diuen, perdona'm, també, queda en ell, és que la setmana que ve me'n vaig fora d'Espanya perquè tinc un campionat, doncs bé, quedem per l'altre, quan ve, ve en el cinturó d'or. El fotògraf de Sueca també, quan ve, tampoc podia vindre la setmana, ve després i ve en el Goya. Doncs aneu a aconseguir-ho. Estem ahí, anem a intentar-ho. Però bé, si ho aconseguim o no, per lo menos que aquest acte es consolide. I si ho aconseguim, doncs perfecte. Tot el que ens envolta, els entrenaments, la preparació, la nutrició, els fisios, tot l'equip va fer tot el possible, tot el que depèn de nosaltres, i si hi ha alguna lesió o si hi ha alguna variable que no podem controlar, doncs ja ho veurem. Però mirant el got mig ple, esteu fent exercici, esteu practicant l'esport que vos agrada, porteu una alimentació adequada i això ja compta. Ja compta un munt. Això és. Doncs moltíssimes gràcies. No sé si vols afegir alguna cosa més. Bueno, pues simplement dir que hi ha molta gent que ens apoya, des de Madrid, diferents patrocinis, marques i, bueno, simplement dir que la cara visible som nosaltres, però sempre n'hi ha que recordar que hi ha un equip molt gran darrere, sobretot Sara, Blanca i José, que són els principals que ens ajuden, i el paper d'Àlex, que és el que porta el CSM de Sueca i és el jugador i és el que ho organitza, fa un munt de paper i sense ell no seria possible. Espera't. Àlex, càmera. Àlex, és que sempre m'he deixat tirar, que sí, bueno, mos deixa els dos. Àlex és que té moltes coses, és un motoret i té moltes coses que fer. És broma, eh? I bueno,
Sense ell, ell és la peça fonamental, sense ell no podríem fer res. I bueno, pues això, agrair a tots que estan ahí participant i no us oblideu de fer aquesta donació, que és el més important. Pues moltes gràcies per la gran labor que esteu fent en quant a la ONG i tal. I bueno, per nosaltres ens veiem representats que tindré un equip de pàdel de la Comunitat Valenciana que siga record Guinness, pues a nosaltres ens ompli d'una gran satisfacció. Moltes gràcies. Gràcies. Ens anem ara un minutet a publicitat i tornem de seguida ja en la recta final del programa. No se'n vagin.